Ens trobem a Agres, al tercer foro de municipis d'interior. M'agrada un dels lemes del que anem a parlar durant este cap de setmana, parlem de despoblament, però ja deixem l'anàlisi i passem a l'acció. La veritat és que les polítiques que s'han de fer des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i també des del Consell han de ser polítiques que afavorisquen sobretot aquells municipis que per les seues circumstàncies, en aquest cas els municipis d'interior, tenen greus problemes com és el del despoblament, com és el de la prestació de serveis, perquè si és difícil estar governant un municipi encara ho és més difícil estar governant en un municipi menut i d'interior. Bé, per a Agres és un orgull acollir a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i a tots els representants, alcaldes que venen d'arreu del País Valencià per celebrar la tercera edició del Fòrum de Municipis d'Interior. Evidentment, anem a analitzar la problemàtica que tenim dins dels nostres pobles. Per a mi, vindre a aquestes jornades d'Agres que s'organitza des de la Federació és una cosa important perquè compartisc amb altres alcaldes la greu problemàtica que afecta el meu municipi i altres municipis xicotets d'arreu del País Valencià, que és el principal problema, que és el despoblament. Les jornades que ha organitzat la Federació Valenciana de Municipis és molt important per als pobles menuts com el Ràfol d'Almúnia, que és un poble xicotet que depenem molt de les subvencions que ens arriben, i també molt important per tindre cura dels pobles menuts, perquè el despoblament, la gent jove que se'n va, les escoles que es tanquen, això repercuteix en la gent que vivim tot l'any en aquests pobles. Reivindicar el paper que tenim els pobles d'interior, també els pobles menuts. Estem patint un poc la despoblació, no sols els pobles menuts, i també pobles com Albaida, que els joves emigren a les ciutats més grans, a València, a Alacant i més, i per tant pensem que cal abordar aquest problema. Doncs res, hem vingut a Agres a acompanyar els nostres alcaldes, sobretot per aquestes poblacions menudes, que normalment són les que estan un poc més desassistides, són aquells que tenen menys recursos, no sols a nivell polític, que és el que avui tenim així, que són polítics, sinó que també són poblacions on necessiten tota la nostra atenció.